Els dies feliços és una de les grans obres de Samuel Beckett. Samuel Beckett, a hores d'ara, per nosaltres ja és un clàssic del teatre del segle XX, i és realment qui va revolucionar, no va ser només ell, però qui va revolucionar tota la dramatúrgia del segle XX i ens ha donat un llegat que arriba fins als nostres dies. És una obra que té una protagonista, Winnie, una dona d'uns 50 anys, que està literalment ensorrada dintre d'una muntanyeta. A la primera part està ensorrada fins a la cintura, a la segona part està ensorrada fins al coll. Aquesta dona, contràriament a la seva terrible situació vital, perquè no es pot bellugar de cintura en avall, i al segon acte, de coll en avall, curiosament és una dona que està cercant la felicitat. Per tant, és una obra que aleshores en deien de teatre de l'absurd, però jo crec que amb el pas del temps ha adquirit una significació molt especial com la lluita d'un individu en un temps i en un espai que li són inhòspits, que li són durs, que són desèrtics, dificultosos. Per tant, l'obra adquireix avui dia tot un significat sobre la lluita en temps de crisi, en temps de solitud i en temps de desesperació. I és aquesta lluita aferrissada d'aquest personatge feta a partir de les petites coses de la vida. Ella té un raspall de dents, unes ulleres, unes coses per llegir, un barretet que se'l posa, i és com aquesta dona ocupa tot el seu dia i després va acompanyada del seu marit, que també està handicapat, el pobre, no com ella, immobilitzat, sinó gairebé ha perdut el do de la paraula i de la mobilitat. Em fa molta il·lusió dirigir aquest espectacle perquè tota la iniciativa ve de la seva protagonista, de l'Emma Vilarasau. I l'Emma és una actriu com la Copa d'un Pi, ja ho sabem, una grandiosa actriu que ha fet un acte de valentia dient vull fer aquesta obra. I llavors em va trucar i em va proposar la direcció. Bé, no, és que no m'ho vaig rumiar ni 3 segons. Per mi és un regal tornar a Beckett i més de la mà de l'Emma amb aquest grandíssim text que és Els dies feliços.